Hola a totes i a tots. La tercera lliçó del mòdul 6 està destinada a revisar el potencial paper patogen del protosou intestinal Blastocystis SP i la possible implicació d'aquest en la síndrome d'intestí irritable. Com ja hem comentat en lliçons anteriors, Blastocystis SP és un paràsit unicel·lular intestinal i és el més prevalent a nivell mundial, afectant aproximadament a mil milions d'individus a tot el món. El paper d'aquest paràsit com a patogen encara és controvertit i se sospita la seva vinculació amb la síndrome d'intestí irritable, malaltia inflamatòria crònica que cada vegada és més prevalent en la nostra societat. Es caracteritza per dolor abdominal crònic i recurrent associat amb l'alteració dels hàbits intestinals. S'ha descrit una gran variabilitat genètica del paràsit, el que es coneix com els subtipus o STs, entre els aïllats humans i animals. Els primers nous subtipus s'han citat en humans. La gran heterogeneïtat genètica que existeix entre els subtipus pot ser és la clau per a les diferències en virulència i patogènia que s'atribueixen a aquest paràsit. part de la literatura actual suggereix que es tracta d'un paràsit oportunista, associat amb una àmplia gamma de trastorns gastrointestinals i extraintestinals, inclosa la síndrome d'intestí irritable. Per altra banda, degut als assaiaments freqüents en asimptomàtics, escalant i col·laboradores proposaren que es pot comportar com a comensal intestinal, juntant a la resta de la microbiota. Inclús, que es podria considerar un biomarcador de la funcionalitat intestinal, ja que pot associar-se amb comunitats microbianes intestinals específiques. La parasitació pot estar associada a símptomes, com seria la diarrea, el dolor abdominal, nàusees, vòmits, anorèxia, pèrdua de pes, lassitud, prugia anal, flatulència i inflor. Aquests símptomes, com ja vos imagineu, són inespecífics i compatibles amb múltiples malalties intestinals cròniques, el que suggereix que alguns pacients que alberguen paràsits podrien diagnosticar-se erròniament de la síndrome d'intestí irritable. El primer estudi, considerat rellevant sobre el possible vincle entre els subtipus de blastocistis i la síndrome d'intestí irritable, va ser realitzat per Giacometti a 1999. En ell, demostraren una major prevalença del paràsit en associació a la síndrome d'intestí irritable. Ara repassarem la taula 1. Altres estudis recents també han advocat per una major prevalença en pacients amb síndrome d'intestí irritable en comparació amb individus sants o pacients amb altres trastorns gastrointestinals, donant suport el seu paper patogènic. Revisem la taula 1. En aquesta diapositiva teniu la taula 1 on es fa una revisió dels estudis sobre la prevalència de blastocistis en individus amb la síndrome d'intestí irritable en comparació amb grups controls. I el que és molt interessant és que està fet en diferents regions del món, Entre els estudis més recents, que es mostren també a la taula 1, eh, destaquem el de la Índia per DAS i col·laboradores. Va mostrar aquest estudi una prevalència significativament més gran en pacients amb síndrome d'intestí irritable. Específicament, la freqüència del paràsit va ser major en aquells pacients amb un subtipus clínic de síndrome d'intestí irritable acompanyat de diarrea. L'anàlisi de la totalitat d'aquests estudis permet suggerir que el paràsit té un paper indirecte en la patogènesi de la síndrome d'intestí irritable i la seva presència estaria destinada a exacerbar els símptomes. Per finalitzar, comentar que hi ha autors que estan considerant si el paper patogen de blastocistis SP pot ser depenent de la genètica del paràsit, és a dir, del subtipus. En aquest sentit, dir que mentre que el ST1, 2 i 3 semblen tenir una prevalència igual entre pacients amb diarrea i individus sants, el ST4 sembla estar epidemiològicament relacionat amb diarrea o afeccions cròniques com la síndrome d'intestí irritable. Un apunt final sobre la relació entre Blastocystis sp. i la microbiota intestinal seria revisar el treball de Nour i col·laboradors del 2014, en el qual van trobar que, en síndrome d'intestí irritable, Blastocystis s'hi associa amb una disminució dels bacteris protectors, dels gèneres Bifidobacterium i Fecalibacterium. Es va suggerir que la presència del paràsit pot usar se com un indicador de disbiosi que significa alteració de les poblacions bacterianes de la microbiota. El paràsit i el seu microambient s'han d'analitzar conjuntament, ja que la interacció entre ells es pensa que inclús pot provocar canvis de tipus fenotípics i donar lloc a diferents graus de virulència del paràsit. I en aquesta diapositiva final podeu trobar cites bibliogràfiques i uns enllaços d'interès perquè completeu la vostra informació sobre aquesta lliçó. Gràcies per la vostra atenció.